Doncs bé, d'acord amb la decisió de Déu, havia pres i coneixia per endavant Jesús, la resurrecció de Crist. I em parlava, com deia, que Déu no l'havia abandonat a mig de res i l'ha donat en profusió. Això és el que vosaltres veieu. I satisfets, no? Perquè la gent puja, tot és època de vacances i a més ens venen a participar en aquesta aplec aquí dalt a Sant Romà i per tant per nosaltres satisfets que la gent pugui seguir i de fet és l'inici d'una sèrie de plecs que començarem a partir d'ara, no? Aquest any que la Pasqua cau tan lluny, doncs, la setmana que ve anem a Sant Jaume dels Cordals i anem passant, no? Cada vegada una mica més. Sí, l'any passat no es van poder dur a terme les caramelles, per problemes una mica extens, tot el jovent que tenim estudien fora, molts treballen, i aquest any hem dit si no es fa aquest any es perdria. Per tant, ho hem volgut recuperar i vull agrair públicament a tota la colla que tenim les ganes, l'interès, la passió, la força, tot això, les hores que s'han tret d'estudi, les hores que s'han tret de treballar, i agrair-ho per conservar una tradició que és una tradició ben nostra, ben maca i que no hem de perdre.